Benvinguts, soc la Mari i avui veurem un exemple de moviment en el pla. Veurem el tir parabòlic. Anem a veure primer de tot què és això d'un tir parabòlic. Doncs un tir parabòlic serà aquell que descriu un objecte quan jo el que faig és llançar aquest objecte amb una inclinació diferent a 0 graus o a 90 graus, perquè el 0 seria horitzontal i els 90 seria vertical, i per tant només seria en un pla, en l'horitzontal o en el vertical. En canvi, que si tinc un angle diferent a 0 o a 90 graus, l'objecte em dibuixarà un recorregut que tindrà forma de paràbola. Per això li diem tir parabòlic. I el que serà important per estudiar aquest moviment serà descriure què fa amb l'eix vertical i què fa amb l'eix horitzontal. Com que aquest tir parabòlic és un moviment en el pla, és a dir, s'està movent en els dos eixos, en l'horitzontal i també alhora amb el vertical. Per poder treballar amb ell serà molt interessant conèixer el que són els vectors, que em permetrà descompondre aquest moviment en un vertical i en un horitzontal i treballar-lo de forma separada, facilitant-nos els càlculs. Llavors, abans de començar a definir com és aquest moviment, anem a veure com els vectors ens permeten descompondre aquest moviment en els dos eixos. Llavors, en el cas del tir parabòlic, sabem que llancem un objecte amb un cert angle respecte a l'horitzontal i amb una certa velocitat. Llavors, ens interessarà descompondre aquest vector velocitat en un horitzontal, que serà la velocitat en l'eix de les X, i en un vertical, que serà la velocitat en l'eix de les Y. Per què això? Doncs veurem que en l'eix de la Y tenim una acceleració degut a la gravetat, en canvi en l'eix horitzontal, si considerem que no hi ha fricció, tindrem un moviment rectilini uniforme. Llavors, si descomposo aquesta velocitat en els dos eixos, em permet per un costat treballar amb un moviment rectilini uniforme i per l'altre amb un moviment rectilini uniformement accelerat. Però per això necessito saber descompondre aquesta velocitat amb els dos diferents eixos. Si sabem una mica de trigonometria, podrem descriure aquest vector velocitat en l'eix de les X com el mòdul, és a dir, la intensitat d'aquest vector, velocitat, pel cosinus de l'angle que forma l'horitzontal. De la mateixa manera, també puc descriure la velocitat en l'eix vertical, també com la intensitat d'aquest vector, en aquest cas, però com és la vertical, pel sinus de l'angle que forma amb l'horitzontal. Llavors, si jo tinc la informació de la velocitat inicial i de l'angle que formen en l'horitzontal, podré descomposar aquestes velocitats en l'eix horitzontal i en l'eix vertical. I si passés al contrari, que jo tingués aquestes dues informacions i m'interessés calcular ara l'angle i quan va la intensitat d'aquest vector, doncs el mòdul de la velocitat és igual a l'arrel quadrada de la velocitat amb l'eix X al quadrat més la velocitat amb l'eix Y al quadrat. Això, si ho investigueu, vindrà del teorema de Pitàgores. I per calcular l'angle, doncs haurem de tindre en compte que la tangent d'aquest angle serà la velocitat amb l'eix Y respecte a la velocitat a l'eix X. Doncs amb aquesta informació, per un costat, el que puc fer és, quan tinc el vector, descomposar-lo amb els dos eixos, però també en algun moment em podrà interessar fer el contrari. Si tinc aquests dos eixos, calcular com és aquest vector velocitat. Ara que ja sé com descomposar aquesta velocitat, anem a veure com puc descriure amb els dos eixos com serà el moviment d'un tir parabòlic. Doncs anem a començar amb el moviment horitzontal d'aquest objecte, tenint en compte només això, aquest moviment en horitzontal. No ens fixarem en cap moment si mentre s'està movent en horitzontal està pujant o baixant. En el cas del moviment horitzontal no està afectat per la gravetat ni per cap altra acceleració, per tant, la seva velocitat serà uniforme i estarem davant un moviment rectilini uniforme. Per això, les equacions d'aquest moviment seran en base al moviment rectilini uniforme. Llavors, com descriurem l'equació de la posició? En l'eix horitzontal serà, com sempre, en un moviment rectilini uniforme, posició inicial més
velocitat per temps. Ara bé, recordem que la velocitat amb l'eix de les X no era només velocitat, sinó que era velocitat inicial pel cosinus de l'angle amb l'horitzontal i ara sí pel temps. Recordem, això seria la velocitat amb l'eix de les X. I si vull descriure aquesta velocitat, recordem el que hem dit abans, velocitat inicial pel cosinus de l'angle que forma amb l'horitzontal. No té acceleració i, com veieu, aquesta velocitat no depèn del temps, sempre serà constant. Moviment rectilini uniforme. Què passa, però, amb l'eix vertical? Doncs ara és diferent, no és un moviment rectilini uniforme perquè el que tenim és la gravetat. Per tant, hi ha una acceleració. Llavors estarem davant un moviment rectilini uniformement accelerat. Penseu que ara mirarem aquest moviment del tir parabòlic només com s'està movent en l'eix vertical. Moviment rectilini uniformement accelerat que es defineix de la següent manera la seva posició. Serà I, per distingir-la, fixeu-vos, utilitzo la X per l'horitzontal i la Y per la vertical. També, doncs, com sempre, en un moviment rectilini uniformement accelerat, per definir la posició, començo amb la posició inicial, després li sumem la velocitat inicial, però aquesta velocitat inicial és amb l'eix vertical, per tant serà velocitat inicial per sinus de l'angle que formen pel temps. Si això ho miréssim en un moviment rectilini uniformement accelerat en general, això seria la velocitat inicial, però en aquest cas de la I. Només mirarem el component I. I aquí ara hem d'afegir, per acabar, l'acceleració. Com que aquesta acceleració sempre serà la gravetat i normalment considerem el positiu cap amunt i l'acceleració de la gravetat sempre és en sentit contrari, ja podria posar en aquesta fórmula que em quedarà negatiu aquest 1/2 de l'acceleració, que en concret és la gravetat, pel temps al quadrat. És la mateixa equació del moviment rectilini uniformement accelerat, però en aquest cas aplicat en aquest eix vertical que té la gravetat i que la velocitat inicial té una certa inclinació i per això només miro la component vertical. Ara, si vull descriure la velocitat amb l'eix I, doncs en un moviment rectilini uniformement accelerat, recordeu que és la velocitat inicial, però aquí hem de tindre en compte això, la seva inclinació, i s'hi ha de sumar aquesta variació de velocitat degut a l'acceleració, que en aquest cas és degut a la gravetat, per això la posaré negativa, i pel temps. Si aneu a la fórmula d'un moviment rectilini uniformement accelerat, en general veureu que és el mateix, que això seria la velocitat inicial amb l'eix I, això és l'acceleració, és negatiu, però seria el típic. Velocitat és igual a velocitat inicial més acceleració per temps. Doncs ja tenim les equacions d'aquest moviment tant per l'eix horitzontal com el vertical. I a partir d'aquestes equacions, que realment només és aplicar moviment rectilini uniforme i uniformement accelerat, en el cas particular del tir parabòlic. I ara ja amb això ja podem analitzar diferents situacions d'aquest moviment. Doncs ara que ja sabem les equacions, anem a veure quins són alguns punts característics d'aquest moviment. Doncs si anem a pensar amb el tir parabòlic, què serà important de conèixer? Doncs per un costat, per exemple, ens interessarà saber quina és l'alçada màxima i una altra cosa també que ens interessarà és fins on arribarà, és a dir, el que s'anomena abast. Tant per calcular un com l'altre hi ha diverses fórmules deduïdes de les equacions que he plantejat abans. Ara bé, per mi són molt difícils de recordar, però sí que és més senzill és deduir-les en funció de les característiques d'aquests dos punts. Anem a veure com puc jo deduir l'alçada màxima. Quina cosa passarà a l'alçada màxima? Doncs serà en el moment en què haurà pujat del tot i començarà a baixar. Què vol dir això? Que la velocitat de la vertical estarà canviant de sentit i, per tant, just en el punt més alt, aquesta velocitat serà igual a 0. Per tant, en l'alçada màxima ens haurem de
recolzar en què la velocitat amb l'eix Y, amb l'eix vertical, serà igual a 0. En base a això podrem calcular en quin moment passa i si sé en quin moment passa, després podré saber en quina alçada es troba en aquell moment. De forma semblant, també per calcular l'abast el que hauré de pensar és que estic buscant la X, però que tinc informació de la Y. Quan arriben al punt més llunyà i torna a picar terra, què voldrà dir? Doncs que la seva alçada és igual a 0. No té alçada, ha tornat a arribar a terra. Per tant, basant-nos en quina posició està amb l'eix vertical, podré treure en quin moment passa i quan sàpiga el moment podré treure aquesta X. Com he dit, això es pot treure unes fórmules. Però el que passa és amb aquestes fórmules és que si després ens canvia alguna variable, doncs ja la cosa no és tan fàcil de deduir. Però si sempre fem servir aquestes dues coses, llavors ho sabrem aplicar en diferents llocs i no se'ns farà complicat. Per exemple, imagineu-vos que jo llanço un objecte des d'una llera d'un riu, però resulta que l'altra llera del riu es troba més amunt. Si jo la llanço des d'aquí i vull mirar a on arribarà aquesta pedra, aquesta alçada, que és allà on xoca el terra, no és igual a 0. Ja tindrà un altre valor. Si jo sé aplicar amb zeros, podré aplicar amb 3, amb menys 5 o amb el valor que sigui, per tant, podré calcular en qualsevol situació. Bé, ara sembla una mica abstracte tot plegat, però ara veureu que amb alguns exemples no és tan complicat aplicar això que us estic indicant. Anem a veure un primer exemple on ens diu que llancem una pedra amb una velocitat de 25 metres per segon a una direcció que forma un angle de 35 graus amb l'horitzontal. Primer de tot, jo us recomano que intentem plantejar aquest problema de forma gràfica. Veig que llanço la pedra amb una certa inclinació, en concret 35 graus, i que tinc una velocitat inicial de 25 metres per segon. Llavors, el primer que em demanen serà l'alçada màxima, és a dir, que si jo intento dibuixar aquest recorregut, com serà aquesta alçada. I què em dic que sabíem d'aquesta alçada? Sabíem que en aquesta alçada la velocitat amb l'eix Y serà igual a 0. Llavors, amb aquesta informació, podrem treure, com he dit, el temps en què passa això, en quin moment passa que aquesta velocitat és 0 i, per tant, si sé en quin moment podré calcular aquesta Y. Com? Plantejant, doncs, les equacions que necessito, que són la de la velocitat amb l'eix Y, que és velocitat inicial pel sinus de l'angle menys gravetat per temps, i la de l'alçada, que és alçada inicial més velocitat sub 0 per sinus d'alfa t menys 1 mig de la gravetat pel t al quadrat. Doncs primer, aquí aplico el que sé degut a ser l'alçada màxima, sé que en aquest moment aquesta velocitat serà igual a 0, que la velocitat inicial em diuen que és de 25 i que el sinus ha de ser de l'angle 35. Llavors, la gravetat és 9,8 pel temps, que això és el que vull calcular. Per tant, aquí només he de calcular el temps fent aquestes dues operacions. Llavors, això dona 14,3, aquesta el passaré sumant aquí, per tant, el temps serà 14,3 dividit 9,8, que això dona 1,46 segons. Llavors, acabo de calcular en quin moment, quant temps haurà passat per arribar a aquest punt màxim. Com que ara sé aquest temps, ara ho podré aplicar en el càlcul de l'alçada. Per tant, aquesta alçada serà alçada sub 0, que en aquest cas comencem des de 0, estem al terra, més la velocitat inicial, que són aquests 25, pel sinus de 35, pel temps que acabo de calcular, menys 1 mig de la gravetat, que és 9,8, pel temps, un altre cop, que és el que he calculat, al quadrat. Llavors faré aquesta operació i em dona un valor de 10,4 metres. Per tant, això serà aquesta alçada màxima en què arribarà aquesta pedra si la llanço en aquesta velocitat i amb aquesta inclinació. Fixeu-nos, el primer que he fet és buscar en quin moment ocorre això, aplicant el que havíem dit abans, que en aquest moment la velocitat amb l'eix vertical és igual a 0, i una vegada he trobat el temps, ho puc aplicar a l'equació de la posició vertical i trobar aquesta alçada.
Molt bé, ara plantegem-nos una altra cosa. Anem a veure quin serà aquest abast, fins on podrà arribar aquesta pedra, quina serà aquest valor de la X, aquesta posició final quan arribi a terra. Doncs com hem dit, si és quan arriba a terra, el que sé és que la posició vertical en aquest moment serà igual a 0. Doncs en base a això podré treure el temps, i en base al temps podré treure la posició de la X. També és veritat que just abans hem calculat el moment amb l'alçada màxima i ens ha donat que el temps era de 1,46 segons. Com que és un moviment simètric, també puc saber que en aquest punt d'aquí el temps serà el doble. Per tant, ja puc deduir que el temps serà de 2,9 segons. Hem de pensar que quan arriba l'alçada màxima és en la meitat d'aquest moviment. Per tant, per arribar a terra requerirà el doble de temps. Així tot, vaig a mostrar-vos com es pot calcular amb les equacions d'aquest moviment. Llavors, si jo sé aquesta condició, vaig a plantejar l'equació de la posició en vertical, que com hem dit abans és posició inicial per velocitat inicial per sinus de l'angle pel temps, menys 1/2 de la gravetat temps al quadrat. Llavors, sé que aquesta posició és 0, hem dit també que la posició inicial era 0, sé que la velocitat són 25 per sinus de 35, pel temps, que és el que estic buscant, d'1/2 de 9,8, que és la gravetat, pel temps al quadrat. Llavors aquí el que tinc és una equació de segon grau, que si la resolc, això em dona un valor de 4,9t quadrat, perquè l'he passat a l'altre costat, aquest també el passo a l'altre costat, havent calculat aquest valor que és de 14,3, t, i això serà igual a 0. Com que ja en els dos factors tinc la t, trec factor comú per resoldre més ràpidament aquesta equació de segon grau. Si algú el volgués fer amb l'equació per resoldre equacions de segon grau, també li sortiria exactament el mateix resultat. I aquí em surten dos resultats, com que t és igual a 0 o que 4,9t menys 14,3 és igual a 0, per tant, aquesta t valdria 14,3 partit 4,9, que és igual a 2,9 segons, que és el que havíem dit abans. Fixem-nos, ens surt també que en el temps 0 està a la posició 0, que és això que jo havia imposat ja des d'un principi, per tant és normal que a temps 0 la I sigui igual a 0, però l'altre moment on que la I és 0 em diu que és al cap de 2,9 segons, que ja havíem pogut deduir de l'altra manera. Per tant, d'una manera o l'altra puc treure el mateix resultat. Ara bé, ara ja sé el temps, però el que a mi m'interessava era aquesta posició X. Per tant, hauré de plantejar l'equació de la posició de X, és X sub 0 més velocitat sub 0 per cosinus de l'angle per temps. Per tant, aquesta X és igual a X sub 0, també contem des del 0, poso el meu eix de referència aquí, la velocitat sub 0, 25, pel cosinus de 35, i el temps és aquest 2,9 que havia pogut calcular d'un costat o de l'altre. I si faig aquests càlculs, em donarà que aquesta posició és de 59,9 metres. Per tant, a una distància de 59,9 metres des d'allà on he llançat aquesta pedra, aquesta xocarà al terra. La gràcia d'això és que si jo canvio aquesta alçada, simplement l'he de canviar aquí i a l'hora de fer els càlculs ja em donarà aquest temps. Cosa que no podria calcular, com us he dit aquí, que fos el doble, si aquesta alçada és diferent de la inicial. Però fent aquest procés sempre podreu treure el temps i una vegada tinc el temps ho podem aplicar a l'equació de la posició en horitzontal. Però en aquest tipus de moviments també ens podem plantejar altres coses, com per exemple, si seria capaç de superar algun objecte que hi hagués pel camí. En aquest cas ens demanen si aquesta pedra podria passar per sobre d'una paret que es troba a 45 metres i en aquest cas aquesta paret té 6 metres d'alçada. Llavors, ens està indicant que aquí a 45 metres hi ha un obstacle, que en aquest cas fa 6 metres, i volem saber si passarà per sobre o xocarà amb ell. Per fer això, el que m'agradaria saber és quina és aquesta alçada quan la posició horitzontal és de 45 metres.
Si aquesta posició de l'alçada és més gran que 6, voldrà dir que pot passar per sobre. Si és més petita que 6, doncs voldrà dir que xocarà amb aquella paret i no podrà superar-la en aquella posició. Llavors el que podem fer, sabent aquest valor de la posició en horitzontal, és plantejar aquesta equació de l'horitzontal com havíem fet abans, però ara el que estic imposant és que la posició és de 45. Per tant, posició x 45, inicial 0, la velocitat inicial 25, per cosinus de 35, pel temps. Si faig aquesta operació i això ho passo dividint, em donarà que el temps és de 2,2 segons. Per tant, sé que quan arriba a 45 metres el temps és 2,2 segons. No sé encara a quina alçada, però sé en quin moment arribarà a aquesta distància. I ara, sabent aquest temps, el que faré serà plantejar-lo a l'equació de la posició en l'eix vertical. I així sabré quan val aquesta i. La i sub 0 era 0, velocitat inicial, 25 per sinus de 35, el temps que estic buscant a veure quina és aquesta alçada són els 2,2 segons, menys un mig la gravetat de 9,8 per aquest temps que he calculat al quadrat. Faig a tot aquest càlcul i em dona una alçada de 7,85 metres. Això què vol dir? Que quan estigui a una distància de 45 metres, aquesta pedra es trobarà a 7,85 metres. Per tant, és per sobre d'aquesta paret i això em voldrà dir que la podré passar. Doncs mireu, també en aquest tipus d'exercicis el que faig primer és buscar en quin moment passa això i després ho aplico per calcular aquesta posició en aquell moment. Anem a veure un altre problema de tir parabòlic on ens pregunten coses diferents que hem fet fins ara. En aquest cas ens estan dient que des d'una finestra llancem un objecte amb una velocitat de 20 metres segons i un angle de 30 graus cap amunt. I el que ens diu és a quina distància cau de la casa. Si jo intento representar aquest moviment, el que veig és que l'objecte inicia el moviment a una certa alçada, que això seria l'alçada de la finestra. És a dir, l'alçada inicial, la i sub 0, i que fa tot un moviment fins a arribar al terra, que aquesta distància, aquest abast, és igual a 90 metres. També ens diu aquesta velocitat inicial de 20 metres per segon i aquest angle amb l'horitzontal de 30 graus. Llavors aquí tenim de forma resumida el que ens han estat explicant ahir. Però anem a veure què ens demana calcular. Ens demana que calculem l'alçada d'aquesta finestra, és a dir, aquesta i sub 0. D'aquesta i sub 0, on inicia el moviment, tampoc sé masses coses. Sé la velocitat inicial i l'angle d'inclinació. Però d'on tinc bastanta informació és d'aquest punt final, perquè sé que quan la x és igual a 90 metres, la i és de 0 metres. I fent servir aquesta informació a través de l'equació de la posició vertical podré treure aquesta i sub 0. Fixeu-vos que és l'única equació que apareix aquesta i sub 0 és en aquesta, la de la posició en l'eix vertical. Llavors, si jo sóc capaç de trobar tota la informació de la resta d'aquesta equació, podré calcular aquesta i sub 0. Fixeu-vos, la posició la tinc, la velocitat inicial i l'alfa també, la gravetat també, però el que no tinc és el temps. No tinc el temps, però tinc aquesta posició. Llavors, amb l'equació de la posició en l'eix horitzontal, el que podré fer és treure aquest temps i després aplicar-lo en aquesta equació. Anem a fer-ho. La posició final és de 90, la inicial la considero 0, la velocitat inicial és de 20 metres pel cosinus de 30 graus per t. Per tant, fixeu-vos que d'aquí puc fer aquest càlcul, passar-ho dividint i el temps em donarà 5,2 segons. Ara sé en quin moment arriba aquí. Per tant, ara podré aplicar-ho en aquesta equació, que sé que quan arriba al terra, és a dir, la i és igual a 0, no sé la seva i sub 0, però sí que sé la velocitat inicial de 20 per sinus de 30, pel temps que acabo de calcular 5,2, menys un mig de 9,8, que és la gravetat, per aquests 5,2 segons al quadrat.
Per tant, puc fer tot aquest càlcul i veig que I sub 0 em donarà 132,3 menys 52, que això seran 80,3 metres. Per tant, ja sé aquesta posició inicial, sé aquesta alçada inicial, que és l'alçada de la finestra que em demanava. Fixeu, un altre cop, al final he hagut de buscar un temps i després aplicar-lo en una altra equació. I per acabar, el que ens demanen és en quina velocitat impactaran el terra. Llavors, just a l'exercici anterior he calculat en quin moment passaria això i per tant ara només em toca calcular les dues components de la velocitat i finalment fer-ne el mòdul. Recordem que la velocitat en la posició horitzontal és velocitat sub 0 per cosinus d'alfa. Per tant, en aquest cas serà velocitat sub 0 és 20 per cosinus de 30 graus. I això val 17,3 metres per segon amb l'eix horitzontal. Vaig a fer el mateix amb l'eix vertical, que en aquest cas és velocitat sub 0 per sinus d'alfa menys gravetat pel temps. Per tant, V sub 0 és 20 per sinus de 30 menys 9,8 pel temps que abans he calculat, que és 5,2. Per tant, aquesta velocitat amb l'eix vertical és de menys 40,96 metres per segon. Fixeu-vos que ens dona negativa. Té sentit? Sí, clar, està baixant, està caient amb aquest eix vertical, per tant, és normal que em doni negatiu. I per acabar, si vull saber el mòdul, la velocitat en aquest punt, he de fer l'arrel quadrada de la component vertical al quadrat, més la component horitzontal al quadrat, llavors és arrel quadrada de 17,3 al quadrat més menys 40,96 al quadrat, en compte que el negatiu està al quadrat, per tant ens quedarà positiu i això dona un valor de 44,4 metres per segons. Això és la velocitat amb la que arribarà aquest objecte al terra. Doncs fins aquí l'explicació del tir parabòlic. Espero que us hagi agradat i que ho hagueu entès. Si no és així, si us plau, dirigiu-vos als comentaris que jo, el més aviat possible, us respondré a aquests dubtes que hagueu tingut. També us podeu dirigir allà per demanar nous continguts o fer suggeriments del canal. Si us ha agradat el vídeo, si us plau, poseu un m'agrada. Si us agrada el canal, subscriviu-vos i també compartiu-lo. Moltes gràcies!